Salva, acabem el programa amb tu perquè Ja. Jo ja et dic que em mentalitzo molt de dir, vale, a veure si n'encerto alguna de les preguntes del Salva. La setmana passada el Josep Ramon no hi eres, que ens han dit pel xat de Twitch que t'han trobat a faltar i ens han dit el Josep Ramon ha tornat de nou. Ha tornat. Per tant, no volem que torni a Han faltar un baixat, dia. han baixat els seguidors, no? Els oients. No. I la setmana passada Josep Ramon t'he de dir que jo vaig encertar un total de una pregunta. Per tant, avui anirem a veure. Salva, què ens portes avui, va? Així és que la setmana passada sí, avui... A veure, espera, Et sentim molt malament, Salva. se talla una mica, a veure. Sí? A veure, Dic, prova ara. hola, què tal? Sí, Ara. Ara. Dic que la setmana passada t'ho vaig preparar a huevo perquè rematares a gol, però és que tu no estaves fina la setmana passada. Bueno, així anem. Es veu que el doctor et va trontrollar una mica. A tots, a tots, la veritat. Bueno, va, avui anem a fer algo bé, més fàcil, a veure. La primera pregunta seria, diu, el Barça va ser fundat per 6 catalans i 6 estrangers. Un era Gamper, vale. Ara us preguntaré a cadascú un nom dels fundadors. No sigui Gamper. I no podeu repetir. I a veure si contesteu els 3. I per posar-te-ho més fàcil, Queralt, començo per tu. Resta de 11 fundadors. Home, en la meva... Mira, avui en el programa n'he dit un. I a més, si has vingut a la conferència, n'anomeno molt a 3 d'ells. Els anomeno molt. Salva, jo... Puc donar una pista. La casa de les punxes de la Diagonal. Em quedo igual, I he vingut a 4 o 5 conferències teves, A partir d'ara hauré de prendre punts. Un altre era nebot d'un sant declarat de l'Església Catòlica. Ja no puc dir més, I l'altre era el primer president del Barça. Ara mateix, que saps què tinc al meu cervell? Saps aquells monos que van tocant els platillos? Ara mateix al meu cervell estic així. Jo crec que puc donar per perduda aquesta pregunta per mi. Hola, 0. Jordi. Ostres, el que has dit avui, em sona que has dit Peckerman, no. Bé, diu. Aquest era del Palamós. Sí, el del Palamós, sí. No. I l'Alavés. Bueno, ok, però hi havia un tal Llopis, em sona algú. Llopis. És l'home que va morir de Carcaixent als 105 anys. No, estic decebut, perquè és que ja veieu, heu escoltat els meus... El JR fa trampes, està mirant el mòbil. Jo no dic res. A veure, Josep Ramon, va fer-me quedar bé, xato. Està mirant el mòbil, de reüll. No, estic tancant això que m'estan... Espiant. No puc veure. No ho sé. Núñez? Núñez, no. Hola, caral. Mira, a la porta... Estic llegint el xat de Twitch que diuen Núñez. Imagina't. Vale, mira, un altre. Aquest també va arreglat. A veure, d'estrangers, Gamper, Walter Bill, del primer president del Barça. És veritat. Hi ha uns altres que no coneixeu, com Otto Kunzli o Otto Meyer, però sí que he anomenat a John Parsons, que va morir tal com a 8. I William Parsons, que era el seu germà, que no va arribar a jugar cap partit. Després tenim, per la part, diguem, catalana, Lluís d'Ossó, nebot d'un Sant Enrique d'Ossó, fundador de Teresianes. Després tenim a Bartomeu Terradas, el que va construir la Casa de les Punxes de Barcelona.
i altres que ja no coneixeu, com en Enric Ducay, Pere Cabot, Carles Pujol o Josep Llobet. Bé, la primera pregunta ja ves que ha sigut un autèntic fracàs. Anem a la segona. Aquí us, Espera la segona. Llavors... aquí us donaré pasteta, una miqueta, tres possibilitats. Va. Va. En 1900, el Futbol Club Barcelona inaugurava el camp propi al carrer Sant Antoni Maria Claret de Gràcia, davant de l'hotel de Casanova. El resultat va ser de Barça 0, Hispània 0. Per què es va fer famós aquest camp del Barça? Apartat A. Perquè es va golejar l'Espanyol per 18-0. M'agrada. Apartat B. Perquè les porteries no tenien travesser. I apartat C. Perquè l'hotel era un lloc de cites. Aquesta, la tercera. La tercera. Ho hem comentat, això ho hem comentat molt. Això ho hem comentat alguna altra Ostres, vegada. doncs jo anava a dir la de que les porteries no tenien travesser. Per favor, està bé. Jo sóc sincera, ara mateix et podria dir sí, i em podria unir amb el Josep Rabarial i el Jordi, però et sóc sincera el que jo hagués dit. Posa la puntuació que vulguis a cadascú, vinga. Anem al tercer. El protagonista d'avui, Stanislau Basora, amb quin jugador mai va compartir equip? Primera resposta, Eulogio Martínez. Segona, Josep Seguer. I tercera, Paulino Alcántara. Comencem per Queralt. Ho he posat fàcil. Sí, però jo no ho trobo gens fàcil. Era Seguer, Alcántara i l'altre era? Eulogio Martínez. Jo crec que l'Eulogio segur i estic entre aquests dos. Ui, quina cara. Diré Paulino Alcántara. Jordi, Paulino Alcántara. Josep, Ramon. És anterior. Paulino Alcántara es va retirar l'any 27. Això. És el que ja hem dit en quina temporada va jugar. Bé, anem a la quarta. El del mocador, el senyor del mocador. Sí, portava un mocador penjant sempre. Acabo d'igualar els punts que vaig fer la setmana passada. Vinga, I va ser metge i més fatxa que la mare que el va parir a la Guerra Civil. Sí, és veritat, va estar en les fletxes negres, el Paulino Alcántara, sí. Tot el bon jugador que va ser, després, Però bueno, aquí el que compta és vestit de blaugrana. 4. Avui fa 28 anys que jugava per darrera vegada al Barça un jugador emblemàtic que l'última pilota que va tocar vestit de blaugrana va acabar seguint gol. Qui era? 1. Romario. 2. Stoichkov. 3. Vaquero. I 4. Prosineski. Ai. Començo. 28 anys, La Queralt no, però vosaltres dos... Els dos primers que has dit, perdona. Que va tocar va anar a gol. Els dos primers que has dit? Romario, Stoichkov, Vaquero i Prosineski. Jo diré Stoichkov. José Mari Vaquero. Jo també crec que és Stoichkov. Pues no. Jordi guanya. Vaquero. Vaquero. Que va ser un partit contra el Valladolid, jo ja era al camp, i tothom, Vaquero, s'acomiadava allà de l'afició perquè se n'anava a Mèxic a jugar i tots desitjaven que marqués Vaquero. Ja en portàvem 3 i el Vaquero no marcava. I al final un passe de Figo, va arribar Vaquero i allò va ser el deliri. I en aquell moment el Robson i el Mourinho el van canviar i van dir, i el Mourinho va declarar a la televisió que l'última pilota que toqui Vaquero que sigui gol. I el camp estava allí la seva dona, Flor, tots plorant. La veritat va ser molt emocionant allò. Un dia fantàstic. Veus com no era tan dolent el Figo? Li va fer la passada al Vaquero perquè fes l'últim gol. Era bon noi. Abans d'anar al lado oscuro era una persona i no tenia aquella cara que té ara, no?
Però bueno, Sí. continuem. L'última, va. Va. El 2017 el Barça jugava el darrer partit un 18 de novembre. És a dir, l'última vegada que el Barça va jugar el 18 de novembre va ser el 2017. I aquesta li toca a prop a Josep Ramon. Era el camp del Leganés i es guanyava per 0-3. 2 gols van ser de Suárez. Quin brasiler va fer el tercer gol? Jo hi era al camp i no me'n recordo. No! Ja no et dic res. Hosti. Número 1, Neymar. Número 2, Paulinho. Número 3, Douglas. O 4, Vitor Roque. No, Paulinho, ara me'n recordo. Sí, Víctor Roque, Paulinho. Víctor Roque. Tu quina dius? Jo ja he dit Paulinho. Paulinho. Jo també, Doncs mira, Paulinho. Jo diré el Neymar per no anar alineats. Pues bueno, avui ho he empatat, perquè és Paulinho. Perfecte. Jo m'he copiat amb el Josep Ramon per tenir 2 punts. Perquè jo, sincerament, hagués dit Douglas. Dic, vinga, Douglas. va. Podria ser. Però tu saps qui era Douglas? Sí, que, òbviament. Però vull dir, saps que són d'aquests noms de que sembla de que sigui la resposta que cola allà, com per exemple del Vitor Roque, que veus clarament que no és, però que podria arribar a ser, i que et fa dubtar, doncs a mi m'hagués fet dubtar, la veritat. El Douglas feia avions, era enginyer, era el McDonnell Douglas, sí. Aquest es dedicava a això, perquè des de el futbol no. Perquè el futbol, poc, la veritat. Salva, com sempre, doncs és tot un plaer poder respondre malament a les teves preguntes. Per tant, gràcies per una setmana més. Jordi? Hauries d'haver dit, Salva, el Sonny Anderson. Però Sonny Anderson era de 20 anys abans, tu. Estem parlant del 2018. Bueno, però esclar, també has ficat el Vitor Roque, que és de 10 anys després. Bueno, perquè el Vitor Roque és un nom graciós. Ell l'ha de posar, cada setmana ha de posar alguna cosa, així que nosaltres ens n'alegra.